Primer volíem agrair-vos la vostra assistència a aquesta presentació. Nosaltres som Ferran i Balma, dos militants de Renais que venim a presentar-vos l'assemblea i la nostra primera campanya. Renais som l'Assemblea de Joves de Castelló, creada amb la intenció de ser un espai de construcció de propostes per als problemes de la joventut castellonenca. Com bé sabem, les oportunitats que tenim els joves en aquesta ciutat són escasses. Per això nosaltres hem començat amb aquest projecte que ens sentem a la campanya Com vivim la joventut a Castelló. Renais pretenem arribar a tots els joves. És per això que contem amb militants de diferents edats, des dels 16 fins als 24 anys, tot i que l'assemblea està oberta fins als 30 anys. Els membres inicials de Renais som joves que hem participat en les mobilitzacions estudiantils en els instituts i les universitats. Alguns més i altres menys es coneixem per compartir una visió crítica de la situació actual de Castelló i en general tot el que està succeint en els darrers anys arrel de la crisi. Som joves preocupats pel nostre futur, perquè no tenim cap garantia de treball ni d'emancipació, però també preocupats pel nostre present, perquè cada vegada se'ns fa més difícil l'accés a l'educació o a un lloc d'oci per als caps de setmana. Els futurs membres de Renais volem que siguin joves que compartisquen algunes d'aquestes preocupacions o totes elles. L'únic que demanem és aquest canvi d'espírit. Davant de tots els problemes, caure en la depressió i en la resignació no soluciona res. Hem d'estar esperançats, ser audaços, mantenir-nos actius i ambiciosos. Les assemblees es realitzaran en llocs públics com els instituts. A aquestes podrà vindre qualsevol que vulgui venir i a més ho posarem en la pàgina del Facebook perquè qualsevol pugui estar assabentat. La iniciativa de Renais va començar aquest estiu quan un grup de joves, que després vam acabar sent una vintena, vam creure necessari impulsar l'associacionisme juvenil local. A Castelló, tots els espais que hi ha es centren en analitzar realitats que superaven la nostra capacitat d'influència. Per això creiem necessària una assemblea centrada en resoldre els problemes dels joves de Castelló. Ara després, Ferran us parlarà d'alguns d'aquests problemes que ens afecten en la campanya Com vivim la joventut a Castelló. Som conscients que molts d'aquests problemes no sols passen a Castelló i que tampoc és l'origen d'aquestes situacions precàries. Llavors, quin sentit té Renais si tractem qüestions que aquesta assemblea no pot resoldre? Possiblement, aquesta siga la pregunta que hem de resoldre avui. Quin sentit té Renais? Doncs bé, creiem que la solució dels problemes de la joventut... Creiem que la solució dels problemes de la joventut necessita una resposta col·lectiva i per organitzar aquesta resposta hem d'estar prop dels joves i que res millor que estar prop dels joves creant una associació juvenil. I aquest és el sentit de Renais. Tractar d'iniciar una resposta col·lectiva als problemes de la joventut. Desitjaríem ser multitudinaris, però sabem que és difícil. Per això sols volem comptar amb tot el suport dels joves de Castelló per buscar solucions als seus problemes. Ara us deixem Ferran, que us contarà els principis de la campanya. Bé, com ha dit la companya, Renais neix en aquest objectiu des de vindre, si no un referent, si una eina o un agent que representa en gran mesura la voluntat o les preocupacions d'àmplies capes de la joventut castellonenca. I doncs, quan debatíem com traiem Renais al públic, com estrenem l'assemblea en la seva activitat política que anava desenvolupant en la ciutat, vam arribar ràpidament a un acord que no podia ser d'altra manera que fent un anàlisi acurat, un anàlisi objectiu amb diversos estudis i amb ajuda de professionals que es dediquen a descriure la realitat dels joves a la ciutat, una campanya que donarà resposta i que analitzarà aquestes problemàtiques juvenils. D'aquí és on naix la primera campanya, la campanya amb la que s'obri l'activitat política de Renais a la ciutat, que és Com vivim la joventut a Castelló, una campanya que, com ja diem, no podia ser d'una altra manera i que aspira a, després de fer un anàlisi bastant acurat de quins problemes té la joventut a Castelló,
intentar treure propostes i intentar donar una sortida col·lectiva a aquestes problemàtiques que ara anirem a descriure. Nosaltres hem dividit les problemàtiques dels joves a Castelló en 4 àmbits, 4 àmbits generals que hem descrit com, per una banda estaria el treball o la capacitat d'obtindre feina dels joves de Castelló, en segon lloc la capacitat emancipatòria dels joves, la capacitat dels joves per deixar, per dir-ho clar, deixar la casa dels pares, no? I començar a viure sols i a ser autosuficients, l'accessibilitat als estudis, a una educació superior, sigui FP o sigui universitària, i els espais d'oci. L'accessibilitat i com s'adequen els espais d'oci o l'oferta d'oci que hi ha a la ciutat a la realitat juvenil o a la capacitat adquisitiva, a la capacitat econòmica que té la joventut a Castelló. En aquells termes, després de tants anys d'aquesta estafa que ens han venut com a crisi econòmica, de la que es desprèn i de la que hem rebut un atur juvenil a l'estat espanyol de prop del 26%, anem a analitzar aquesta realitat com afectava a la ciutat de Castelló en l'àmbit juvenil. I les dades són terrorífiques. En termes generals, independentment de la formació que ha rebut cadascú, ens trobem amb un atur que entre els 16 i 19 anys es situa en el 52%, entre els 20 i els 24 en el 70% i entre els 25 i els 29 anys se situa al 38%. Entenem que és una situació d'emergència, és una situació difícil d'afrontar, és una situació en la que fent un anàlisi acurat, tot i sí que és cert que depenent de la formació que tenen els joves, si només tenen l'ESO, si tenen estudis superiors, si han fet un FP, conforme se va avançant en els nivells formatius, és cert que l'atur és inferior, o la capacitat, o enfocant d'una altra manera, la capacitat de trobar feina és superior si la teva formació és més avançada, diguem. Això no és excloent. Diguem que la formació actualment no te garanteix per a res tindre un lloc de feina. Aleshores, també com a una dada a destacar és que independentment de la formació i del rang d'edat que agafem, també hi ha una dada curiosa, hereva del valor que li donem a les persones depenent del sexe que tenen, del sistema patriarcal que influeix en les nostres relacions, també en les relacions laborals, que el percentatge d'atur de dones sempre, en tots els rangs, és notablement més elevat que el d'homes. Per altra banda, veiem això, un exemple clar, per exemple, la gent entre els 25 i 29 anys, que entenem que és la gent que directament té un accés o és on se nota més l'haver rebut o no una formació avançada, perquè després de la introducció dels màsters, quan acabes la carrera, diguem que és la franja d'edat en què tu has acabat el màster i tens un accés real a un lloc de feina, situaríem que el percentatge d'aturats que han tingut que tenen l'ESO com a formació única està al 59%, els que tenen FP està al 35%, els que tenen el batxillerat està al 41% i els que tenen la universitat, i així sí que veiem un poc la progressió, està al 28%. Però, per exemple, els que tenen ESO, per ficar un exemple molt enclaridor, els homes, la taxa d'atur se situa al 46%, mentre que les dones se situa al 81%. A més, ficant una dada important que no hi ha que deixar de banda, que és que inclús quan se troba feina, la feina juvenil tendeix a ser molt precària, a temps parcial, en totes les limitacions que això implica i en tota la precarietat que això implica en l'àmbit laboral. Ens situem en que el 36%, el 36,4% dels joves que sí que tenen una feina, és una feina en temps parcial amb tota la precarietat, com he dit, que això comporta. Ens situaríem al voltant de 3.441 joves que estan en aquesta situació actualment a Castelló. Per altra banda, el punt 2 que havíem comentat, el tema de l'emancipació juvenil, ens trobem en una dada que és encara més greu, però que va directament relacionada, com no pot ser d'una altra manera, a la dificultat per trobar feina, que és l'emancipació, la capacitat dels joves que tenen d'anar-se'n de casa als pares i, diguem, ser autosuficients en les seues vides. L'emancipació a Castelló actualment se situa en el 6,9% de la joventut, un 6,9%
crec que no calen moltes més explicacions, no? És una dada molt preocupant. Ens situaríem en que diguem que hi ha entre 16 i 24 anys 1.109 joves, no? Com diem, és una quantitat molt baixa que va directament relacionada tant a la dificultat que ara tractarem a l'accés a la formació superior com a la dificultat de trobar feina que hem descrit anteriorment. Ens situaríem en que el salari necessari per a l'emancipació estaria al voltant de 18.000 euros a l'any, i la mitja de lloguer a Castelló que trobem actualment està sobre els 539 euros. Una situació que, com diem, en la precarització que hem comentat anteriorment, és inabarcable per a qualsevol jove normal de la ciutat que, com també qualsevol jove normal, a certa edat desitjaria emancipar-se dels pares. Després, passant al tema dels estudis i la dificultat creixent que està portant, també en part amb l'excusa de la crisi, la vella excusa del dèficit dels serveis públics, aquesta mentira neoliberal que ens estan intentant vendre i que ara en més èmfasi, des que va començar la suposada crisi econòmica, ens situem en que una primera matrícula, sigui el primer any que estudies o una primera matrícula de la universitat, en cas que no estigués repetint curs, se situaria entre 1.400 i 1.970 euros. Un preu que entenem que marca que la universitat pública, l'adjectiu pública comença a ser un poc una burla per a la gent que vol accedir a una formació superior i que, òbviament, cada vegada no s'ho pot permetre. Aquesta manera de privatitzar l'ensenyament de manera encoberta, que el que fa és ben clar, impedir a àmplies capes de la població accedir a un ensenyament superior. I per últim, volíem també tractar en aquesta campanya una qüestió que per nosaltres és de vital importància, que és l'oci a la ciutat. Quina oferta d'oci hi ha a la ciutat i si aquesta oferta d'oci es correspon realment a la capacitat adquisitiva que els joves que en teoria han d'accedir a aquesta oferta poden assumir. Després de fer l'anàlisi, on hi ha un 42%, o sigui, 6.700 joves que no tenen ingressos a la ciutat, és a dir, que no han entrat, estan en aquest percentatge de parats o de desocupats. A més, sumant el percentatge de joves que, a més de no tindre feina, estan en una llar on ningú de la llar té feina, aquest percentatge seria del 13,8%, al voltant de 2.200 joves. És evident que l'oferta d'oci que hi ha actualment a Castelló no respon de cap manera a la capacitat adquisitiva que els joves de la ciutat tenim. Tot i que per nosaltres no és aquest model d'oci que nosaltres no recolzem, a més és una mentira perquè els joves de la ciutat no poden accedir de cap manera a aquest model. Aleshores, nosaltres el que traiem de conclusions, i és un poc el que intentarem transmetre a la joventut de la ciutat en les fases inicials d'esta campanya, és que cada vegada hi ha una dificultat creixent per accedir a la formació superior, una dificultat que després és transmesa al no poder accedir a una feina, per lo que hem estat parlant abans, de que quan millor formació tens, en principi els percentatges d'atur són més baixos, hi ha una dificultat objectiva per a aconseguir treball, hi ha una dificultat també objectiva derivada d'aquestes dos per poder-se emancipar de la llar familiar i, per altra banda, però tampoc deslligant d'aquesta situació que hem descrit, hi ha uns espais d'oci que entenem no estan adaptats a les necessitats reals de la joventut de Castelló. Aleshores, quina és la conclusió? Quina és la conclusió d'aquest anàlisi? Pues que Castelló, com hem dit, no està adaptada a les condicions que la seva joventut té, a ningú dels 4 nivells. Per tant, ens trobem en que en una ciutat
i en un país valencià també, extrapolant les dades, on la joventut no té oportunitats i no té alternatives per afrontar la situació que hem descrit. Lluny d'una visió pessimista d'aquesta realitat, el que nosaltres entenem és que el que cal és difondre aquest anàlisi de la situació i organitzar-nos i formar-nos per donar una resposta des d'una òptica constructiva a aquesta situació. És per aquest motiu últim per el que encetem aquesta campanya i per el que encetem l'Assemblea amb aquesta campanya. El analitzar quins són els problemes actuals de la joventut de Castelló i no quedar-nos ahí, sinó donar respostes i aplicar aquestes respostes. Aleshores, bé, aquests serien els objectius que ens fixem en primer terme com a presentació i com a acció política a la ciutat de Castelló de l'Assemblea. Moltes gràcies. Si algú té preguntes respecte a l'Assemblea, respecte a la campanya o respecte al que consideri que ha de fer preguntes, estem oberts a contestar.